plau, doncs, per començar, saludar les persones que m'acompanyen a la taula. A la meva esquerra, la doctora Maria Dolors Toldrà, secretària general de la Universitat. A la dreta, el doctor Ferran Badia, vicerrector de Política Institucional i Planificació Estratègica de la Universitat de Lleida i en aquests moments també en funcions de vicerrector de professorat. I també ens acompanya el senyor Ramon Saladrigues, gerent de la Universitat de Lleida. Saludo ara a tots vosaltres, autoritats i doncs, persones que esteu aquí doncs, amb motiu dels actes aquests que ara avui celebrem, dels 25 anys, de les persones que han acabat la trajectòria laboral a la UdL o recordar les persones doncs, que ens han deixat aquests darrers temps. Saludo també a les persones que us han acompanyat i a tots els que per tant esteu presents aquí i a tots els que per motius de la pandèmia ens segueixen a través de l'streaming. Sigueu tots benvinguts en aquest acte de lliurament d'aquestes distincions i dono la paraula per començar a la doctora Maria Dolors Toldrà, secretària general de la Universitat, perquè faci que els nomeni i, per tant, pugueu passar a recollir doncs, el corresponent detall que tenim preparat. Per evitar problemes de seguir protocol sanitari, no us donaré la mà. No enteneu això com una manca de voluntat, sincerament, sinó com bueno, un consell doncs, que ens recomana doncs, la situació sanitària que estem patint. Com vulguis, Maria Dolors. En reconeixement als 25 anys de servei prestats a la nostra universitat pel personal d'administració i serveis i pel personal docent i investigador, el rector lliura un obsequi en nom de la Universitat de Lleida a la senyora Maria Jesús Agulló Morere. Al senyor José Manuel Alonso Martínez. La senyora Esther Baiget Bonani. El senyor Ramon Batalla Villanueva. A la senyora Isabel del Arco Bravo. La senyora Maria Jesús Gómez Adillón. Senyor Fernando Guirado Fernández. Senyor Josep Illa Alibés. Senyora Isabel Lara Ayala. Senyor Raúl López Alonso. Senyora Blanca Minguella Mesa. Senyora Maria Teresa Mora Vilardosa. Señor Francisco Segura Sancho. Aplausos.
senyor Jordi Voltàs Velasco. Amb motiu de la seva jubilació i d'acord amb el que estableix l'article número 7, apartat A, de la normativa de concessió de distincions honorífiques de la Universitat de Lleida, s'atorguen les medalles d'argent al senyor Eduardo Angulo Asensio, professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària. Senyora Célia Casas Herranz, professora de la Facultat de Medicina. Senyora Mari Carmen Castillo López, personal d'Administració i Serveis del Campus de Rectorat. Senyor Francesc Domingo Salvany, professor de la Facultat de Medicina. Senyor Vicente Jimeno Añó, professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària. Senyora Maria Dolores González Martínez, professora de la Facultat de Lletres. Senyora Maria Luisa Guitart Sainz Echaluce, professora de la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia. Senyor Enrique Herrero Perpinyán, professor de la Facultat de Medicina. Senyor Luis Hernández Santamaría, professor de la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia. Senyor Josep Maria Llop Torné, professor de la Facultat de Lletres.
Senyora Montserrat Nòria Jové, professora de la Facultat d'Educació, Psicologia i Treball Social. Senyora Maria Inés Molina Banyó, professora de la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia. Senyor Juan Pedrol Solanes, professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària. Senyor Francisco Javier Pelegrí Vianya, professor de la Facultat d'Educació, Psicologia i Treball Social. Senyora Teresa Pinyol Porqueres, personal d'Administració i Serveis del Campus de Rectorat. Senyor Jesús Pomar Gomà, professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària. Senyor Magín Riba Viladot, professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària. Senyor Jaume Sanuy Burgués, professor de la Facultat d'Educació, Psicologia i Treball Social.
Senyora... Senyora Concepció Vendrell Xerés, professora de la Facultat d'Educació, Psicologia i Treball Social. Senyora Neus Vila Rubio, professora de la Facultat de Lletres. Senyor Joan Vinyes i Sala, professor de la Facultat de Medicina. Senyora Roser Xandri Calafell, personal d'Administració i Serveis del campus d'Igualada. D'acord amb el que estableix l'article número 7, apartat B, de la normativa de concessió de distincions honorífiques de la Universitat de Lleida, s'atorguen les medalles d'argent a títol pòstum a la senyora Maria Teresa Armengol Rocinés. Recollirà la medalla el senyor Emili Elias Pascual. I el senyor Jorge Alcaraz Montero recollirà la medalla a la senyora Cristina Vega García. Plau ara, abans d'acabar l'acte, dirigir-vos unes breus paraules. No puc estar-me de començar amb una petita reflexió respecte a la situació sanitària actual. Tot i que els avenços són evidents, fa massa temps que la pandèmia condiciona els nostres actes socials. El nivell de vacunació en el nostre país és dels més alts de la Unió Europea. L'ocupació hospitalària no és encara motiu d'extrema preocupació en el moment actual. No és obligatori l'ús de la mascareta en els espais públics, però les nostres activitats queden dinamitades i tota l'estructura econòmica sotraguejada. I ens hem d'autoimposar restriccions com el certificat Covid per entrar en els restaurants o en els gimnasos amb l'aparició de noves mutacions del virus. Tenim encara un egoisme desmesurat a la nostra protecció i, en realitat, aquest egoisme
que ens impedeix compartir les vacunes ens desprotegeix, atès que facilita l'aparició de mutants que poden escapar al control dels anticossos de les vacunes que tenim fins ara. Com a rector, us vull agrair que en els moments més durs per la incertesa que ens va envair, molt majoritàriament vau entendre que l'epidèmia no podia frustrar els esforços dels nostres estudiants. I actuant plegats, el PDI, el PAS i els estudiants, vam demostrar ser capaços d'adaptar-nos i transformar-nos en un espai de temps tan breu que n'ha resultat un missatge molt potent per fer callar els que critiquen la universitat per immobilista. Ens apleguem avui aquí per homenatjar i recordar a companys que porteu una llarga etapa, tota una vida, podríem dir, de servei a la UdL, els que heu acabat recentment l'etapa laboral o els que ens han deixat prematurament. Durant la vostra etapa heu vist créixer els edificis, els espais, campus, titulacions i estudiants, i heu estat part activa de la transformació de la docència, les titulacions, la recerca o la gestió. Si recordeu per un moment la universitat que vareu conèixer en l'inici de la vostra etapa laboral a la UdL i la universitat que tenim ara, convindreu que la Universitat de Lleida s'ha transformat radicalment i ha transformat a la vegada el territori. Només una dada. L'any 2001, la UdL llavors tenia 10 anys d'existència, el percentatge de majors de 16 anys amb titulació universitària a Catalunya era del 22,9%, mentre que a la demarcació de Lleida només arribava al 5,2%, 17 punts per sota. L'any 2011, 20è aniversari de la UdL, el percentatge a Lleida ja era del 16,9, 3 punts per sota del percentatge de Catalunya, que se situava en el 20,3. És aquesta una mostra de com col·laborem amb l'encàrrec que com a universitat hem rebut. És una mostra que la igualtat d'oportunitats no era efectiva a Ponent i com la Universitat de Lleida ha col·laborat a redreçar aquesta situació. La UdL ha aportat només en els darrers 5 anys més de 10.000 professionals formats en diferents àmbits d'especialitat, en diferents àmbits d'especialització, més de 350 doctors i ha gestionat projectes de recerca per valor de més de 60 milions d'euros. Ocupem posicions destacades en el context mundial en la creació de coneixement i en les nostres àrees d'especialització. I això és una contribució molt rellevant al desenvolupament i vertebració territorial i, en particular, alimenta un canvi en la vida de la ciutat que ens permet avançar esveint l'obscurantisme, esveint les ombres i apostant pel coneixement, pel rigor, per la independència i per la igualtat efectiva d'oportunitats. No volem que el territori, l'origen social o el gènere siguin un impediment per assolir les més altes cotes de desenvolupament personal i professional. Tots vosaltres, PAS o PDI, cadascú amb les seves tasques, ho heu fet possible. És bo, doncs, reconèixer públicament els vostres mèrits com a professors, investigadors, gestors, administradors o tècnics. I la universitat us ho vol reconèixer amb aquest senzill acte on els dels 25 anys se us entrega un petit obsequi i els que han finalitzat l'etapa laboral se us entrega la medalla de plata de la institució en record de la vostra etapa de servei a la Universitat de Lleida. La medalla porta encunyat l'escut de l'Estudi General, on s'hi representa la Mare de Déu de la Saviesa, custodiada per uns àngels, la Flor de Lis de la ciutat de Lleida i un professor donant classe a dos estudiants. A vegades costa una mica de veure perquè és molt petita, però ja és tot això. No té valor legal per les transaccions, però espero que tingui valor emocional per vosaltres, en recordar-vos i distingir-vos com a persones que heu posat al servei de la universitat el vostre coneixement,
el vostre treball, el vostre temps i, en definitiva, una bona part de la vostra vida. Valoro el vostre suport incondicional a la Universitat de Lleida i m'agrada dir-vos que sentir aquest suport és un motiu d'ànim en la gestió diària de la institució. Som una universitat que vol l'excel·lència. Treballem per oferir-la. Tenim una llarga experiència en ajudar els nostres estudiants a completar la seva formació en institucions d'arreu del món i en empreses que els donen un bon bagatge per entrar al món laboral. I els resultats, com hem comentat, no en són desfavorables. Tots els estudis d'inserció laboral que s'han fet darrerament indiquen que la inserció laboral dels titulats a la UDL no és en cap cas menor que la inserció dels titulats en la resta de les universitats catalanes, sinó que els nostres ho fan en el més alt dels percentatges. Sens dubte, el major capital que tenim són les persones. Per això ens preocupa sobremanera trobar-vos el relleu adequat. Volem que la UDL sigui un entorn atractiu als investigadors i professionals per venir a fer la seva carrera acadèmica o laboral aquí, però topem amb reptes rellevants, amb plantilles envellides, molts contractes temporals motivats per les restriccions en les tasques de reposició i restriccions en el finançament universitari. Dimecres passat, ens va visitar la nova consellera o la consellera actual de Recerca i Universitats i ja vàrem comentar alguns d'aquests neguits i ahir mateix vaig tenir una reunió amb el ministre d'Universitats que va venir a Barcelona i vam tenir oportunitat d'intercanviar alguns punts de vista respecte a el que és la nova llei que estan impulsant de sistema universitari. Veurem si som capaços de redreçar aquesta situació. El finançament i els mitjans són importants i escassos. Ja us he parlat de com estem patint en els darrers temps. Però a la fi també us vull dir que les persones, la seva implicació, el seu esforç i la seva il·lusió per projectes compartits és el que marca la diferència entre fer o no fer coses. A vosaltres us dono les gràcies pel temps i esforços esmerçats i als companys els demano que segueixin tenint l'ambició de millorar, de ser sensibles a les noves necessitats i de mantenir un esperit incansable per treballar per la millora de la institució. Vivim temps de canvis en l'ensenyament i en la gestió. Incorporem noves eines que, sens dubte, ens han de fer guanyar eficiència. El govern de Madrid impulsa canvis legislatius importants. La Generalitat està posant en marxa el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement i el nou pressupost, la primera eina, inclou un increment important del finançament del sistema universitari de recerca. I per la seva part, Europa ha aprovat el pla més important de recuperació econòmica posant a disposició dels estats el fons Next Generation. Hem d'aprofitar aquesta oportunitat per transformar-nos, deixar de banda burocràcies absurdes, complexos, prejudicis i interessos corporatius i treballar per ser una institució de servei a les persones. Hem de revisar la nostra estructura de gestió i de treball, l'estructura departamental, la governança i la participació. I hem d'apostar per fer la UDL de la propera dècada, una universitat que volem dinàmica, flexible, col·laborativa, tecnològicament avançada, pedagògicament innovadora, fortament arrelada al nostre entorn, amb projecció social i amb un clar compromís amb la generació i la transmissió del coneixement. Però deixeu-me que us reconegui que, tot i tenir una idea global del que volem per a la universitat, aquest projecte està per detallar. Les idees no neixen plenament formades. Només a mesura que s'hi treballa es concreten. I el major repte en aquesta nova etapa és fer que aquest sigui un projecte on tothom s'hi senti implicat. Us demano que en el vostre projecte vital deixeu espai per col·laborar-hi i fer d'ambaixadors de la Universitat de Lleida en el vostre entorn. Necessitem que ens ajudeu a difondre la tasca de la universitat i us convido així a seguir vinculats i a participar en aquest projecte col·lectiu que a la fi ens ha de portar l'optimisme de fer la feina ben feta i la millora de la confiança en nosaltres mateixos, incrementant el prestigi de la nostra universitat. No puc acabar
sense un record especial pels que ens han deixat. El seu llegat traspua passió per la universitat, entrega incondicional, predisposició per a col·laborar i ajudar, bonhomia. Per tot això i més, els tindrem sempre presents encara que manqui la seva companyia. La crisi passarà i amb la recuperació de la normalitat, si treballem amb unitat, serem més forts per encarar el futur. La Universitat de Lleida és i ha de seguir sent casa vostra. Moltes gràcies.